Fa just un any que es va reformar el Mercat Central de Tarragona. Això va comportar que es modifiqués l'antic horari i s'ha obert una forta escletxa entre els periodistes que hi estan a favor i els que hi estan en contra. El horario de tarde, o sea, la ampliación de horarios ha hecho que tengamos mucho más público que antes no teníamos. El mercado de hace 100 años era solo por la mañana. Si queremos un mercado para el 2030, 2040, tenemos que evolucionar junto con la gente. Antes se iba en carro, antes se escribía a máquina, y ahora se escribe en ordenador y se va con coches. A part que estem aquí bastantes hores, els petits comerciants, les ventes s'han pujat una miqueta, no el que millor voldríem, perquè clar, els primers mesos va ser molt bo, ara coses s'han normalitzat una miqueta. El mercat ha de ser diferent per concepte, sinó perquè és que els hàbits de compra han variat. Els horaris que tenim totes les famílies, inclús els nens, són absolutament dispars als que teníem fa un segle o els que teníem fa 20 anys. La majoria de gent sortim a comprar, després a treballar, i un mercat que no obrís per les tardes, doncs evidentment no dona el servei que el client espera.